Gràcies també a aquest públic que avui ens acompanya des de Sant Cugat i ara ja saludem el públic que tenim també a Cervera, on de seguida viurem una representació de la Passió. Endavant, Espartac! Vaja, podríem dir que vosaltres teníeu una tertúlia molt apassionada, no? Doncs ben linkat això, perquè comencem parlant de la Passió. Bona tarda a tothom. Teatre de la Passió de Cervera, hi caben 1.700 persones. Una autèntica bogeria. Estem parlant de la Passió, d'una de les passions més antigues d'Europa. Una autèntica joia documentada al 1477. Una obra mestra. Nosaltres, viatjant pel país, hem vist la d'Esparreguera, la d'Olesa. Un dia tenim ganes d'anar a Ulldecona, que també és una de les grans, però estaríem tots d'acord que som un país de passions, i això ens agrada. N'he comentat algunes, però n'hi ha moltíssimes més. I val la pena que hi aneu, perquè és teatre en estat pur. I quan parlem de teatre en estat pur, que aquí ja es comença a organitzar, clar, hi ha historietes. La que es va organitzar el 2007. Mireu el diari El Segre, el que posava en portada. Veieu, mireu. Boda passional a Cervera. Resulta que Jesucrist i la Verge Maria, de la Passió de la capital de la Segarra, es van casar. Un incest en tota regla que va ser, vaja, xafardeig comentat, el comentari estrella de Cervera. A mi m'agradaria que m'acompanyés en Jordi Puntí. En Jordi Portí és el director de la Passió de Cervera, home de joglars, home de moltíssimes obres de teatre, un total de 68 i a més sèries de televisió. Jordi, aquest titular al Segre, Déu-n'hi-do, és un escàndol. Jo vaig venir aquí també pensava que em ficava un lloc molt monàstic, un lloc molt res, això és un festival. Comences a conèixer les relacions que hi ha, el Sant Pere amb la seva filla és Madalena. Perdona, Jordi, m'estàs dient que hi ha altres rotllets aquí. Mira, la filla de Sant Pere és la Madalena, però a la vegada és l'Àngel. L'Àngel, en principi, no té res, digues que no té res. Ara no ve perquè acaba de tenir un fill. Amb el Centurió és un festival. Bueno, Jesús amb Verge Maria, imagina't. Val, Jesús amb Verge Maria, fem entrar la Verge Maria. Va. Que entri la Verge Maria amb aquest aplaudiment, que és la Imma, la responsable, exactament, la responsable d'aquest titular al diari El Segre. Posa't aquí al meu costat, eh? Escolta, quan vas veure aquesta portada, Jordi, deixa'm el micro. Quan vas veure aquesta portada al diari, ja te l'aguanto, no pateixis. Què? Em vaig esgarrifar. Sí, no? Hi ha un punt de conyeta al darrere. Molta conyeta. Ja hi era quan es va començar, però això del diari va ser la bacanal, el festival. La bacanal, ja ens tornem a embolicar, eh? Parlant de passió, parlant aquí de bacanals. Tu sembla l'Aquelarre, això. No fotis. I entre els amics i companys de la passió que feu possible la passió? Cachondeo, inclús al carrer gent gran que et trobava que t'ho deia, alguna monja esgarrifada. Però tot és teatre, no passa res. Anem aquí. Alguna monja de Cervera esgarrifada? Sí. Et va fer algun comentari? Algun comentari. Amb mala d'allò? No ho sé, jo no m'ho vaig prendre malament. Tu no t'ho vas prendre malament? Clar, la Verge Maria és una de les responsables d'aquest titular, però hi ha un altre responsable que és Jesucrist. I com que aquesta tarda treballarem entre aquest escenari i la zona de bambalines, permeteu-me que vagi allà darrere perquè hi tinc l'Anna Boades. Anna, tu estàs amb l'altre responsable, eh? L'altre responsable, ara mateix puc afirmar que estic al costat de Jesucrist. Bona tarda, Xavi, què tal? Hola, què tal? Bona tarda. I el Xavi té ara mateix el fruit de la passió, d'aquesta passió entre la Verge Maria i Jesucrist, que són el Biel i el Nil. Clar, la primera pregunta, Espartac, si m'ho permets, i des del respecte, evidentment, després parlarem del rol del personatge de Jesucrist, és si algun d'aquests dos nens, fruit de la passió, ha estat concebut una nit de passió de Cervera. De passió sí, però de passió de Cervera no. D'acord, i la segona pregunta seria, us vau conèixer a la Passió de Cervera i us vau enrotllar per primera vegada aquí? No, ens vam conèixer aquí a la Passió de Cervera, però, bueno, era durant temporada de passió, evidentment, i aquí al teatre no, però com alguna anècdota que sortirà després, però sí. Sí. Alguna cosa, després ens en donarà detalls. El Biel i el Nil són els seus dos fills, que també apareixen a la Passió de Cervera. El Biel té més protagonisme, després els veureu, però jo ara mateix em trobo entre bambolines, podeu veure, al costat de Jesucrist, que realment és molt Jesucrist. Jo ara mateix em penso que és Jesucrist, eh? I si
Obrint plano, podeu veure, vaig acompanyar-vos, la zona des d'on es treballa, doncs tots els taloners, els tramollistes, ara mateix aquí tenim dos representants dels centurions romans, i tot el que passarà aquí mentre vosaltres veieu les diferents escenes és el que nosaltres retransmetrem. Com treballa la gent que en directe durant aquestes 4 hores prepara el que després veureu? Doncs aquí en directe ho veurem. Espartac. Doncs va, que anirem fent connexions, el que passa darrere, el que passa aquí a l'escenari. Ara, Jordi, permetem que et digui que estic amb 2 cracs, eh? Estàs aquí Autèntics amb 2 cracs autèntics i... Diuen gràcies ells, gràcies. Passió de Cervera, que va començar aquest diumenge, que us estem convidant a que la vingueu a veure, que és tot un espectacle, que en coneixerem tots els detalls, que en veurem algunes escenes, però permeteu-me que em dirigeixi ara en Jaume. En Jaume és actor de la Passió des de fa molts i molts anys. Té 89 anys, m'equivoco? 89. 89, perfecte. I en Josep, que en té 88. No, bueno, 89, sí, aquest mes que ve. El mes que ve els farem, el mes d'abril, ja et puc dir per molts anys, doncs. No? Gràcies. Sou uns clàssics. És veritat que des del 1942 aquí esteu dalt de l'escenari? I no em fallen mai. No fallen mai. Això no és fàcil, no fallar, eh? No, però mira, és així. No en fallen mai. En Jaume, apòstol, 50 anys. 50 anys, sí. No hem canviat de papers? No. Ara fem de sacerdots, també. Però ara hem canviat de papers. Hem fet 50 anys d'apòstol i ara fem de sacerdots al Sanedrín. Està bé. De Jesucrist no t'ho han proposat, el director no t'ho ha proposat mai. No, però vaig sortir retratat una vegada. Sí? Ha fet de Jesús una vegada. Una vegada? Però amb fotos. Amb fotos. Per retratar. Bé. Faltava el Jesús, el titular, i no va vindre, i el director, el senyor Rebell, va dir, vestits amb tu, i van fer fotos, però saps què va passar? Bueno, no cal que ho diem, perquè el titular es va enfadar. Clar, com si li haguessis pres el lloc. I no era això. Era per falta d'ell. Jordi, perdona, aquestes coses passen clar de vegades. És un continu. Funció a funció podrem fer un llistat de coses. Havíem pensat de posar a l'entrada un full i editar un llibre de totes les anècdotes que han passat. S'hauria d'editar un llibre, és evident. Increïble. Josep, un dia Jesús... Perdona, em sap greu perquè estem contínuament tractant moltes irreverències i totes aquestes coses, però m'han explicat, i això ho vas viure en primera persona, perquè qui fa la passió són persones, que Jesús es va fotre un pet, allò... Sí, és veritat. Va fer un pet, i la que feia de Mare de Déu diu, potser sí que està mort aquest, fot uns pets, però fort, Jo penso que... Era dalt a la creu, eh? Sí, està a la creu, i baix està vera. Perdoneu, va molt bé l'apunt. Era dalt de la creu i ella ho va sentir des de baix. Sí, ella va sentir l'olor, no el pet. I jo també era dalt. I sé que li va dir, potser sí, podrit que t'has mort, diu, perquè fas pudor. Jordi. Jo crec que la situació és perquè se li escapi un pet i molt més. Allà a la creu clavar, jo crec que és una situació com per això i per més. Agafa tant el personatge que passen aquestes coses humanes. Josep, si dèiem que des del 1942 fent la passió, és evident que... Bé, evident, jo no ho trobo tan evident, però un dia et va venir a veure la neta d'en Franco. Va vindre, sí. El van deixar aquí a Cervera, a veure la passió. I els balls de dimonis, que llavors jo hi ballava, li va agradar molt aquella nana. La Carme. Sí, la Carmen Martínez Bordiu. Sí. També hi havia la senyora del Blanco, bueno, tot una pandilla. Està molt bé. Escolta, m'agradaria que anéssiu a formar part de tot el vostre grup, ens deixéssiu aquí davant amb en Jordi mentre vosaltres us prepareu. Gràcies, molta sort, que vagi molt bé. La resta d'actuacions i que ens expliquessis el que ara veurem aquí darrere. S'ha marcat. És un moment en el que Jesús té un temple, ha construït un temple, i aquí la gent potser no acaba d'entendre el seu missatge, perquè és la casa de tots, però la funcionalitat que se li ha donat no és ben bé la que Jesús ha pretès. Llavors hi ha un petit conflicte aquí, que és el que veiem en aquesta escena. Ho veurem ara i veurem altres escenes. Totes estan triades a consciència per veure realment el que és la passió de Cervera? Sí, són petits tastets en els que hem buscat els aspectes de la passió, que són molts
tothom, clar, la passió de Cervera ja penses que és una cosa molt sacra, una funció que has de ser molt catòlic, apostòlic, i és una funció teatral, és una funció la que tu vens a veure un gran espectacle i que hi passen unes coses que sí, que hi ha una religió que ho transmet tot això, i aquí escenifiquem tot aquest llibre, que és grandiós, però és molt humà. Aquí hi ha traïcions, hi ha sang, hi ha amor, hi ha desamor. I això com a director t'agrada? És un festival, sí. Que sí, és un festival. Per mi, d'emocions, pel volum que té això, per la quantitat de gent que hi ha, pel tipus d'actuació que hi ha aquí, que és gent que té els ulls molt oberts i les orelles te les preparen molt grosses, estan sempre pendents de què tu indiques, i això és el que jo en dic mamà teatre, i en tinc moltes ganes, i vinc aquí a reciclar-me en aquest sentit. Que bonic escoltar això. Veiem l'escena? Sí? Endavant. Doncs ens hi posem, anem a mercat, va. Marxeu! Fora! Com serà possible evitar que sigueu condemnats a l'infern? Moltíssimes gràcies. Anirem veient fragments. La voluntat de la gent i la predisposició de la gent, avui ho estem fent en directe per TV3, falten 12 minuts per arribar a les 6 de la tarda, d'un dimecres que la gent treballa, que fins i tot agrair Cervera perquè ens ha vingut a veure públic. Gràcies per ser-hi, de debò. Aquest aplaudiment també per vosaltres. Per tant, és això, la passió és això. És això. Avui, un dia de cada dia a la tarda, hi ha hagut gent que segurament ha plegat abans de la feina, que li costarà alguna cosa o l'haurà de recuperar. Qui no ha pogut venir, ha vingut, la disponibilitat és sencera, i això és el que a tu també t'empenya a venir a assajar i a que tot quedi molt quadrat i quedi molt espectacular. Aquí darrere hi ha moviment, Jordi. Què està passant ara? Què estem preparant? Estem preparant l'Avinguda, Diumenge de Rams, que és un moment molt àlgid, és el moment potser més àlgid dintre de l'obra i dintre de la història de Jesús. És una rebuda, com si el Messies és el Messi, és el Barça que ha guanyat, i bé, tothom s'hi apunten, els culers, els que no eren creients, els que deien, bueno, potser sí que aquest home té alguna cosa, i s'acaben apuntant a la festa. El que passa que com també el Barça quan comença a perdre, ja n'hi ha molts que s'hi desapunten i només queden els bons, els que realment tenien empatia i seguien... M'agrada molt aquestes comparacions que vas fent, perquè és el plantejament des de direcció. Tenir respecte a una de les passions més antigues d'Europa, poca conya, però sobretot també pensar en la modernitat. Aquesta és la clau de la direcció artística en aquest muntatge. Podríem començar a treure aquests decorats d'algun de paper sobre fusta, teles. El vaixell que veurem més tard és del segle passat, del 1900 i poc. Són elements que s'han anat perdent, i la intenció és que aquesta joia, perquè això és una joia teatral, mantenir-la, en lloc de venir i començar a canviar peces, no, polir-la, si hi ha una peça, un diamant trencat, doncs arreglar-lo i posar-lo al dia a nivell estètic. Jordi, la imatge és preciosa, perquè ara ens enganxen de darrere amb companys que tens que no surten a escena, normalment, que estan acabant d'enllestir el decorat, que jo estic esperant l'hoquei dels companys perquè em diguin i que l'escena la tenim a punt per començar quan vulgueu. Quanta gent hi treballa en total a Cervera per la passió? Passa els 300. Passa de les 350 persones que tècnicament, artísticament, ja es mouen dintre de la passió. Clar, però hi ha personatges que no poden fallar. I aquí no estem cobrant ni 5, per tant, d'acord, hi ha l'entrega absoluta i la professionalitat absoluta, tot i no cobrar ni 5, no? Però si et falla algú, què? Has dit la clau, no? La professionalitat, on és?
Quan cobren o no cobren, la situació actual del teatre ja saps com està. Hi ha molta gent a Barcelona que no cobra, llavors deixen de ser professionals, llavors és la qualitat. I aquí la qualitat que m'he trobat a nivell d'interpretació, hi ha gent que ha estat a l'Institut del Teatre, que ha estudiat i que està treballant professionalment i ve aquí a fer La Passió. Són nens, han començat fent el paper de nen cec i ara actualment estan fent teatre professional. És una pedrera, és una font de riquesa a nivell actoral i tradicional. Ho tenim a punt? Tu com els veus? Ho tenim a punt aquí darrere? Jo crec que podem anar, sí. Sí? Podem anar, em doneu l'hoquei? Encara no, en Jordi Amorós, que és el nostre regidor, ens està dient no, encara no, espera't un moment, fes una pregunta més, em deia, fes una pregunta més. La pregunta és la següent. A diferència d'altres passions, abans anomenava Olesa, Esparreguera, Ulldecona, aquí tindríem el somni de Clàudia, seria una de les novetats a Cervera? Somni de Clàudia i tot el que és la presència de la dona. Què és el somni de Clàudia? El somni és una escena a la qual estava a la Passió, però com saps es va reduir, abans es feia matí i tarda i en aquests moments ja no hi és l'escena. Però hi ha escenes de Madalena, Maria, hi ha uns monòlegs preciosos de dona que habitualment no hi és en La Passió, perquè era una obra per a homes, que deien els homes. En canvi, aquí hi ha uns monòlegs, hi ha l'escena de Madalena i l'escena de Jesús i la seva mare, que són increïbles. Està bé el segell de dona vinguent del 8 de març, és fantàstic. Ara sí que m'han fet des de darrere les càmeres. Així que ho tens a punt. Diumenge de Rams? Sí. Sí? Va. Gràcies a tots. Podem anar desmuntant aquesta escena. Ho heu fet molt bé, eh? Molt bé. Estan entregats, clar, aquí estan acostumats a anar fent els passos. Podeu anar a preparar la següent escena. Gràcies. Perquè de seguida el que veurem és una altra de les escenes que m'has preparat, que és la de la barca. Aquí veurem una barca que es mou per aquí. T'he de demanar un favor, Jordi. M'agradaria que primer la veiéssim, amb la seva espectacularitat, i el favor seria que em deixessis ensenyar després la trampa. Això és com la màgia, fer un truc de màgia i després explicar-lo, ensenyar-lo. Això vol dir que no m'ho ensenyo. Però bueno, va, vinga. Ho farem? Sí? Però de moment me'n vaig a l'Anna Boades perquè volem més anècdotes de com es viu la passió. Anna. Doncs mira, ara està passant de tot aquí perquè tota la gent que ara mateix estava dalt de l'escenari representant l'escena de Rams està desfilant cap al backstage entre bambolines i anant cap a casa per preparar-se per la següent escena. I m'ha fet molta gràcia entre tanta canalla, tant adolescent i tanta gent gran, perquè el poble està representat per gent de totes les edats, que hi ha un nadó de només 7 mesos, que és 7 setmanes, perdoneu, 7 setmanes, que és encara més petit, que és el Miquel, no sé si el tenim per aquí, Mitel, Mare de Déu Senyor, Verge Maria Santíssima, i mai millor dit, és el debutant probablement més jove d'aquesta Passió de Cervera, segur. D'aquest any sí. I no et fa cosa que es posi a plorar enmig de l'escena? Jo el veig molt tranquil, però no sé. Fa 5 minuts abans de sortir estava plorant. Pues si no, no se surt, pobret. Amb aquella naturalitat, no? S'ha de naturalitzar. Clar, sí. Clar que sí. Jo li explico, ara surt
ara anem a comprar, ara anem aquí, anem allà. Doncs jo diria que ho ha entès, Sí, és bon noi. Moltes gràcies, Mireia. Ja pots anar cap allà. I a mi el que m'agradaria parlar amb l'Espartac és amb una veterana, vine aquí, la Mercè, des de l'any 67, no? 67. Va ser, quan se va inaugurar el teatre, va ser la primera vegada que vaig sortir, que tenia 9 anys, i des de llavors, ininterrompudament. I ella sap moltes històries, moltes xafarderies del que passa aquí, al backstage de la Passió de Cervera. Això ja vol dir que sóc gran. Però el que em fa molta gràcia és començant per tu. Tu et vas enamorar aquí a la Passió de Cervera i vas descobrir el que després seria el teu marit i et vas seduir fent un paper de centurió perquè trobaves que tenia les cames molt maques, no? Sí. Jo feia de Clàudia en aquell moment i era la dona de Pilat. Però quan entrava el centurió amb aquella arrogància i també vaig pensar, aquest centurió ha de ser per mi. Ha de ser meu, molt bé. Què més podem explicar d'històries que passen a la Passió de Cervera? Bé, jo he fet el personatge de Mare de Déu molts anys, el meu home ha fet de Judes, després, a veure... Les Maria Magdalenes, Mercè, vull parlar de les Maria Magdalenes. Què hi ha aquí darrere? Les Mares de Déus hem sigut una miqueta sempre molt enamoradisses de personatges de la Passió, però les Magdalenes és una altra història. Les Magdalenes, hi ha hagut 2 Magdalenes molt importants a la Passió de Cervera que després de fer el paper se van posar monges. És una anècdota així, però sí, i sobretot una que era als anys 50, jo evidentment no la vaig veure, que era molt maca, la Guixaró, que era com una Marilyn Monroe, tot un cabell ros. O sigui, ella físicament era molt exuberant, I vaig també es posa monja. I es va posar monja. Ara estic veient aquí, si enfoqueu aquí, Liam, a la canalla, no sé si deuen tenir uns 10, 12 anys, són molt jovenetes, que representen el poble. Per la canalla és una gran oportunitat per fer vida social i utilitzen a vegades la Passió de Cervera com a excusa, no? Clar, perquè mira, tu estàs a casa, estàs fent els deures i llavors tens 10, 12 anys, dius, vull sortir amb la colla. I dius, no, és un dia de cada dia i no pots sortir. I dius, me'n vaig a ensejar la Passió, una altra cosa. Llavors vas a ensejar la Passió i aprofites per passar-t'ho bé els vespres aquí, com tothom. I els vespres, poden passar moltes coses. Vigila que ara estan, com podeu veure, carregant una barca que serà la protagonista d'una, vine cap aquí, Mercè, d'una nova escena. Ara que veiem la barca, ara no, però antigament aquesta barca, que està en aquest raconet d'allà, segons en quines escenes, que no hi ha massa gent, aquesta barca es movia sola. Xup, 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 xup. Es movia sola, clar. Venia a assajar la nit, la barca es movia sola, em sembla que passaven moltes coses a la Passió de Cervera, molta passió, Molta passió. I després també és l'esperit de la passió, perquè veus aquest jovent, per exemple, aquí a Cervera algun dia s'ha fet algun concert, alguna cosa, la gent plega a les 5, plega a les 6, i és el miracle de la passió. L'endemà, el diumenge, a les 10 del matí, veus que tothom t'arriba. Diu, aquest diumenge no tindrem soldats romans, aquest diumenge et faltarà això. I no, tothom va arribant i tothom va sortint. Ja es veu que esteu molt entregats. Doncs em sembla que ja ho tenim tot preparat, la barca, les onades, per veure en directe aquesta escena d'acció, podríem dir, Espartac. Sí, pràcticament acabat, però et demanaria, ara hem posat aquest tul aquí, Anna, et demanaria que vinguessis pel lateral. M'ha dit en Jordi que si mous una mica el tul, diguéssim, podràs sortir. Provo. És fàcil. Mira, ja està, t'ajuden. Gràcies. Perfecte. Vine cap aquí, Anna. Un aplaudiment a l'Anna, que és la primera vegada que la veieu, Estaves allà darrere. Molt gran. El més gran d'Espanya. Això és una bogeria, 1.700 persones. 1.700 persones, sí. Si omplíssim aquest tros d'aquí és com omplir qualsevol sala de Barcelona. Sí. Omplir-ho també ha de costar molt, Omplir-ho costa, evidentment, sí. Clar. En moments àlgids, fins i tot gent en els passadissos. Quan feien Aragó i Catalunya era en ple total. Un teatre que hi passen moltíssimes coses, que hi ha molts espectacles, no? Home, Marits i Mullets, per exemple, jo he vist, si vas al teatre, a la porta d'entrada, una de les últimes representacions, Marits i Mullets, del Woody Allen, amb l'Àlex Rigola com a director. Aquesta seria una. I també el Petit Príncep, que va omplir aquest teatre 2 vegades. Normalment, suposo que també passa a la Passió, quan s'acaba l'espectacle, els actors venen aquí, fan la seva salutació, ara m'ha fet gràcia fer-ho perquè mai ho havia fet. Sí, l'has fet. I sempre alça la mà mirant allà dalt. I agraïm també a la feina, és simbòlicament això, de tota la gent que hi ha al darrere. Però justament allà dalt, hi tinc una gent que és molt interessant, que també en parlem, que formen part de la Passió i són importants. Són els il·luminadors, els tècnics. Vas cap allà dalt? Vaig cap allà i parlo amb ells, sí? Va, vinga. Fins ara. Jordi, el que tenim aquí en aquest escenari és l'escena de la barca. Jo crec, Jordi, la tenim a punt, que sí? Doncs anem a veure i després en parlem. Mireu.
Aquesta seria la imatge, una de les que us volia mostrar. Ara demanaríem a l'equip tècnic, exacte, que ens aixequi aquest tool. Jordi, ensenyem la trampa, Ensenyem-la. Fins aquí la màgia. I ara haurem de jugar amb el tema d'aquí darrere. Sisplau, intentem fer, abans de desmuntar-ho, intentem fer el moviment que normalment feu quan tenim el tool baixat, i veurem tota la gent com es mou i com fa sacsejar aquest mar. Fem el gir l'escena. Podem repetir l'escena? Repetim-la. Sí, va bé? El moviment de barca, aquí tenim ja el moviment, i qui la va empenyent de banda a banda. Aquí tenim tot el muntatge de l'equip de... Què en diem? D'Atrezzo. Maquinària, tremoia. Això és una onada, no té més misteri. Ara, és una tela tenyida. Mira, Déu-n'hi-do l'esforç també, i aquesta barca, per cert, amb història. Del segle passat, de principis del segle passat, 1900 i escaig, amb unes molles que segur que ja no irrecuperables. Ara, a través de les aigües teníem l'entrada d'en Jesús sobre les aigües. Mireu la trampa també en aquesta entrada, com es mulla tothom. Vaja, també sap greu ara ensenyar-ho, això. No, també la màgia del teatre, no? Pensa que hem provat coses més modernes, i sempre s'ha tornat això. Sempre s'ha tornat perquè és la més efectiva i la que no falla. Companys, podem desmuntar ara sí aquesta escena i ens preparem per la següent. I jo miro allà dalt. Anna, endavant. Doncs estic just a l'altra banda, et veig des d'aquí amb una perspectiva molt diferent, com canvien les coses, molt ben acompanyada de 3 generacions d'il·luminadors, podem dir. És el Pere, el Joan Ramon i aquell d'allà és el Joan, que només té 13 anys. I ja està aprenent una mica l'ofici del seu pare i del seu avi, no? Perquè veig que això passa de pares a fills. Sí, passa de pares a fills i anem fent. Amb aquella alegria. Doncs a mi m'agradaria que m'expliquéssiu aquestes dues taules que teniu aquí, per exemple, Joan Ramon. Aquesta primera de què és? Aquesta és la taula de llums, des d'aquí controlem tota la llum del teatre. Després hi ha la de so i allà els telons, que també els controlem nosaltres. I només amb una persona podeu controlar tot el que passa dalt de l'escenari a nivell tècnic? No, normalment som 2 tècnics, hi ha uns que s'encarreguen del so i després uns per la llum. Clar, si vosaltres, suposo que en el moment de la representació, que són 4 hores, deveu treballar amb una miqueta de tensió, perquè si cometeu algun error, el resultat pot ser dramàtic. Sí, estem tot el rato aquí amb les pulsacions a tope. Pere, tu portes molts anys, però no vols abandonar aquesta sala de comandaments, diguéssim, no? Mentre es puga, no. I acompanyes sempre el Joan Ramon. I és part de la meva vida. És part de la teva vida. Quan feu representació, a quina hora us hi poseu? Nosaltres arribem aquí cada dia, es comença a les 10 a les 7 del matí. Llavors ja comencem a posar-ho tot en marxa, perquè al moment de començar, val més que mos sobri mitja hora que no sabíem què fer, que no pas haver de córrer. Des d'aquí dalt teniu una perspectiva impressionant. No sé si alguna vegada heu vist alguna persona del públic que s'ha dormit, perquè 4 hores, a veure, què? No, dormit no. Veiem a vegades l'entusiasme de la gent i l'alegria. A vegades es veu gent més entregada, gent que li costa més de reaccionar. Vull dir, això hi ha diferents tipus de públic. I em sembla que sí està molt entregat i molt preparat, Espartà, que és tot l'equip d'actors que ja els tens a l'escenari per representar la següent escena, oi? Exactament, l'anem a fer ara mateix i en Jordi el tinc aquí, que està pendent del que estàs dient tu aquí dalt, del públic que ens acompanya a sala i donant instruccions al darrere. És com un bici. És com un bici, per bici, Com es nota que ets director, Què veurem ara? Veurem una escena en la que Jesús ha fet és l'escena dels nens, a la qual és on la pedrera, allà on comencem a bregar ja tots els actors que van pujant. És la seva escena, l'escena dels nens, però farem el fragment final aprofitant que tenim en Xavi, la Imma i el fill. Jesucrist i la Verge Maria. La Verge Maria i el seu fill, però aquí és una mare i un nen cec i Jesús que fa un petit miraclet també. Perfecte. La tenim a punt? La veus a punt, tu? Sí? Doncs va, comencem. Pots anar, fes. Apropa'm el teu fill, dona. Obriu-vos.
llum, i bec, i puc veure mare, fill, mare, fill. Quina mirada tan dolça que tens, Jesús. Mestre, la meva vida seria poc per pagar-te el miracle. Has obert també els ulls de la meva ànima. Gràcies, Senyor. Així ha de brillar la llum als ulls dels homes, mirall de la que desprenen les seves ànimes. Alerta, no em marxeu, Xavi, Imma i Biel. Aquí tinc foto de família, Foto de família al completo. Clar, a casa és dedicació 100% per la passió. Déu-n'hi-doret, Déu-n'hi-doret. El que passa és que no tenim gaire temps per veure'ns i poder assajar a casa i hem d'assajar al teatre. Això és així? A casa no hi ha temps? Poc, molt poc. Com es diu? Com et dius? Nil. Nil. A Nil li ha passat alguna cosa just abans d'arrencar aquesta escena. No volia deixar la mama. No volia deixar la mama. No ha passat mai, No ha passat mai en directe fent la passió i avui que hi ha TV3, clar. L'has imposat, la càmera. O el teu micro, clar, i vas així d'aquesta manera, però ara ja està com més tranquil, Així a casa d'assaig res? Molt poc. Res tampoc, però poquet. Poquet. Però quina història més bonica també. Persones que us hi heu dedicat sempre a la passió, que la família s'hi entregui i ho facin molt bé, no? És interessant també. Sí. Ja que sí. Bueno, sempre agrada, vulguis que no. Bueno, és una escena maca. Posem-nos en marxa, perquè tu m'has d'anar allà i has de fer un canvi d'imatge bastant espectacular, diuen? Diuen que em volen pegar i aquestes coses i haurem de fer algun muntatge a veure si podem fer alguna cosa. I la caracterització te la faràs tu mateix? Normalment la fem, no costa gaire. Doncs vés cap allà, que t'espera l'Anna. Comencem a moure també tot aquest espai, desmuntar-ho, perquè, Jordi, el que tindrem és una altra escena. Carrer de l'Amargura. És un moment... Carrer de l'Amargura. Amargura, sí. Un moment, doncs, gore, ja que estem actualitzant, és litúrgic, però és un moment molt gore, és molt Tarantino. És molt Tarantino? Sí, realment és un moment, doncs, és per on passa com et deia, per on passa la passió. No aquest tema bíblic sacre que tenim en el cap, sinó que hi passen moltes coses normals, lògiques, que veuríem en qualsevol obra de teatre i que per venir aquí a veure la passió no cal que se sigui catòlic i apostòlic. Jordi, perdona, em deixes un moment a l'Anna, perquè Anna hi ha el canvi d'imatge. Sí, aquí s'està preparant, Jesucrist ara mateix s'està despullant, mentre es despulla i es torna a vestir o s'acaba de preparar. Sí, no, mira, escolta'm, està amb calçotets. Però a l'altra banda tinc un cavall, és que és molt surrealista el Backstage on em trobo. Un cavall, els actors que fan de centurions romans, nenes petites que s'ho miren tot plegat. I sí, Liam, acaba de girar, si pots, els 180 graus per l'altra banda, que tenim tota la canalla que s'està mirant aquesta escena. I tot això mentre Jesucrist fa aquest canvi de maquillatge i aquest canvi de roba a corre cuita, perquè entre escena i escena Jesucrist té molt poc temps per preparar-se i ha pres un sistema molt ràpid de desvestir-se i tornar-se a vestir. Si torneu a mi, podreu veure que tatxant ja el tenim mig vestit, preparant-se per aquesta nova escena, el quadre de l'amargura. Vols que t'ajudi? Què estàs agafant? Què busques? Una corda, perfecte. A poder ser bruta, perquè ara figura que sortiràs a representar... Ens han pegat una estoneta i el carrer de l'amargura i tal, i bueno, doncs llavors el vestit aquest està ple de sang i bastant brut. I ara hem ficat el vestit, ficarem la sang... perquè ara veig que això d'aquí és sang, bé, no és sang físicament pròpiament dit, però és un tipus de maquillatge que simula sang, que és el que tens també a la roba. Fantàstic. Sí? Molt bé. I ara et posaràs sang al cos. És el típic moment que no s'ha vist pràcticament mai a televisió i que ara mateix en directe, que no és gens fàcil, és una mica estressant, perquè ens està mirant tothom, no només a casa, sinó aquí, tots els actors de l'escena també estan seguint atentament el que està fent Jesucrist, que si vens per aquí, Liam, tens un mirall preciós i veig una escena molt bonica. Deixeu passar el càmera que pugui ensenyar a tots els espectadors de TV3 com el Xavi es prepara per aquesta escena de l'amargura, que en diem.
Penseu que ell ha pres unes tècniques d'automaquillatge que dalt de l'escenari queden molt realistes, però que si les veiem en primer pla, doncs, són De totes són maneres, curioses. Anna, perdona, jo crec que l'hem fet grossa aquesta tarda perquè també hem arribat a ensenyar, Jordi, no sé com ho veus, el Jesucrist amb calçotets, allà, canviant-se. Vull dir que tot ho fem normal, Anna, aquí? Home, amb naturalitat, exactament, clar. exactament. Escolta'm, el Xavi es presta, es deixa, ara es passa l'esponja. És que és molt curiós perquè jo personalment tampoc ho havia vist mai. Ja t'ha fet gràcia, això? Sí, ara m'ha fet gràcia. T'ha fet gràcia. Home, porta 16 anys fent això, el Xavi. Ha fet altres papers, el de Jesucrist, és el paper protagonista, però ja està molt acostumat a fer-ho, no? Una miqueta de pràctica amb el tècnic. No, i a més té de ser un maquillatge molt ràpid perquè hi ha poc temps. Llavors no pots anar baix a la sala de maquillatge i ficar maquillatges i tal, perquè és algo ràpid. A veure, És la manera. necessitem sortir a escena ja, Anna. Seguint l'escena i al moment que estàs, pues... Digue'm, Espartac, que és que m'estava acabant de donar indicacions. Necessitem sortir a escena ja, perquè tinc banda i banda... És el típic moment que et demanen, no? Perquè, clar, la funció no para, has de marxar a escena, tal com estiguis. Corre. Vull dir, corre. Ho té bé o no? Com ho tens, m'estan preguntant? Sí. Va, perfecte. Té de sortir Doncs... Diu que ha de sortir primer el poble, lladres, pobles, centurions, qui hagi de sortir que vagi avançant. Els tenim tots a punt, endavant, estic fent de regidora. Doncs ho tenim tot a punt a l'escenari, Anna. A l'escenari, nois, vinga, endavant. Un moment, que Jesucrist... Ara, vinga, sí, 1, 2... I 3, va. Cap a l'escenari. Endavant, entreu. M'estan dient que entreu tots ja. Sí, entreu ja, entreu, endavant. Que no ens atropelli el cavall. Bé. Jordi, aquí m'ha entrat de tot, eh? Tenim cavalls, però escolta, quina fauna teniu aquí fora, també. Sí, és una animalada. Hi ha el cavall, el burro amb el que surt a rams, una cabra, és un festival. A mi no m'agradaria espantar el cavall. És que vaig a fer una cosa que és un dels efectes de la Passió de Cervera que t'ho diré tu així en confiança i tota la resta sabreu de què va i ho vull guardar com a sorpresa als espectadors. Què serà d'aquí de baix? Sabem de què va? Per tant, jo crec que hauria de marxar. Et sembla bé? El traiem cap allà, alerta a tots els actors que ja sabem el que anem a fer ara. Mira'l, que tranquil, ell, també. No s'ha esverat mai, el cavall, dalt de l'escenari, no ha passat mai res, No ha passat mai res. Val, tothom protegit. Anna Boades, pots venir? Alerta amb el cavall, Ja.
Primer les senyoretes, després el cavall. Fantàstic. Vine cap aquí, que m'agradaria que, juntament amb en Jordi i la resta d'alguns dels actors de la Passió de Cervera, ensenyéssim també un efecte que la que digui 3, doncs passarà. Màgia. És màgia. A veure si surt, eh? 1, 2 i 3. I 4. Això quan passa? Això passa en el moment final, en el moment de tempesta emocional, en tempesta, doncs, al final dels finals, que el cel plora. El cel plora. I és curiós, deixeu-me explicar una cosa que queda com... que forma part de l'equip de divendres. És curiós que el que és la pluja, aquest dilluns, dimarts a Cervera no ens ha plogut, i avui que plou al carrer, nosaltres hem fet el programa des d'aquí dins. És com si tinguéssim un àngel que ens acompanya, i avui que estem a la Passió... Que hi és? Sí que hi és. Passió de Cervera, la podeu venir a veure? La podem venir a veure el diumenge vinent, Setmana Santa divendres, i tots els caps de setmana de diumenge d'abril, excepte el 16 d'abril, que la fem dissabte. És molt fàcil. Passió de Cervera, comprar entrades i mirar les hores. I venir, com ve tanta i tanta gent. Però hi ha una altra passió. Pep, sisplau, vine, acompanya'ns. Aquest aplaudiment per ell. En Pep és el director artístic de la Passió Medieval. Pep, com aneu? Escolta'm, en aquests minuts finals m'agradaria que m'expliquessis això de la Passió Medieval. Què és? És un projecte del Patronat de la Passió, també, que era una miqueta el que ens faltava, no? Ja sabem que teníem una passió amb dades històriques del 1470-80, amb una documentació fefaent del 1530 i no sé quants, i que és la mare d'aquesta passió que estem veient ara. I semblava una cosa que s'havia de lligar d'alguna manera, no?, la passió actual amb aquesta primitiva, realment, des de tots els punts de vista. Quan la podem venir a veure? Aquesta la farem només el dissabte sant. Aquest any, l'any que ve, veurem. Estem parlant del dissabte... I em temo que dependrà una mica de... De què, de Jordi, et mires? Dic jo. De què depèn, Jordi? No, ell no sap res encara, pobre. Li has d'explicar alguna cosa en directe? És bo saber-ho. En directe no, li anava a explicar en diferit, però ja... Quan vulgueu ja m'ho explicareu. Vosaltres ja ho sabreu, les vostres coses, eh? Però divendres... Dissabte Sant. Que és el dia... Sembla que és 26, crec. Crec que és 26. Perfecte, doncs ja tenim un motiu més per venir a Cervera. Moltes gràcies. Pots anar cap allà. M'agradaria que em passessis el micro de mà, sisplau, Jordi, o que el porti l'Helena. Si, home, si ets de l'equip no passa absolutament res. Helena, jo crec que després de tant de temps ja el podries portar tu perfectíssimament. Quan entra l'Helena Vila, companya de redacció, com sabeu, és que hem d'anunciar, encara ens queda demà a Cervera, però hem d'anunciar on serem la setmana que ve. Els hi diem o què? Endavant, sí. Doncs la setmana que ve serem a... Marxem a Vic. La setmana que ve serem a Vic i allà passaran moltes coses. Per això hi ha l'Helena que ens ho explica. Què farem? Doncs sí, a Vic hi anem perquè celebren el Mercat del Ram. Avui hem fet una miqueta de passió, diumenge que ve és diumenge de Rams, i estarem a la plaça Major de Vic, que és una de les places més grans de Catalunya, i ens permetrà fer bastant d'espectacle. Avui hem tingut animals, però la setmana que ve en tindrem encara més. Serà un show, tindrem una vintena de cavalls a la plaça del Mercat de Vic. Farem exhibicions des d'acrobàcies amb cavalls, farem horseball, que és un tipus d'esport que es fa sobre un cavall, i a més tindrem una gent que s'ha acompanyat ja en el programa, que van venir a Roda de Ter fa un parell d'anys, que són una gent que han voltat per tot el món i tenen un espectacle amb cavalls espectacular, que de fet tenim imatges que un cavall se't va ficar a sobre, adormit. Es va dormir sobre meu, va ser espectacular. Això ho tenim? Ho tenim. Mireu, si ho estem veient, és veritat. Aquest moment el recordo moltíssim, ho van fer a Roda de Ter, és veritat. I ara repetirem a Vic. Vindran a fer espectacle allà, a la plaça de Vic. Vindran a Vic i tenen un espectacle nou que ens presentaran en directe i no ens el podem perdre. I, bueno, això el que dèiem, el Mercat del Ram, que és un mercat amb moltes sorpreses, un mercat de gastronomia, un mercat de ramaderia, i bé, tot això ho explicarem la setmana que ve, tampoc desvetllarem més coses. Doncs res, que serem a Vic, el que sí que hem de dir, Helena, és que ens envieu fotografies de Vic.
sigueu de Vic o no sigueu de Vic, han de ser fotografies originals a tv3.cat/divendres. Tindreu la possibilitat de guanyar un gran cap de setmana a Arnes, a la Terra Alta, al Vilar Rural d'Arnes. Aquí estareu convidats, és que ara em pensava que havia de sortir aquell cartell que anuncia el cap de setmana, ja us ho dic jo i us ho explico, que és un cap de setmana fantàstic, que per sort ja ho han pogut gaudir molts espectadors que han fet això, enviar-nos fotografies. Ho tenim fet tot, no? Fantàstic, ha quedat espectacular, això d'avui. Sí, sí. Jordi, com que ets el director, i aquí tenim alguns dels actors que surten a la Passió de Cervera, m'agradaria que fessis extensiu l'agraïment del programa divendres a tot l'equip de debò per l'esforç, per fer possible una passió el dia que no esteu fent passió, però sigui un tastet perquè el vegi tot el país. Una de les passions més antigues d'Europa, i això per Catalunya és molt important. Moltes gràcies a vosaltres també. Gràcies. Aquest aplaudiment per ells i, evidentment, tota la gent de Cervera que ens heu acompanyat aquí, en aquest Teatre de la Passió, que és un dels més grans, doncs que tenim 1.700 persones. Helena? Moltes felicitats. Realment increïble aquesta representació de la Passió que heu fet aquí des de Cervera. Moltes gràcies per estar, Anna, Helena. Nosaltres reprenem el programa.